L'objectiu de les jornades és generar un espai de debat i discussió amb diferents experiències de Barcelona, però també del País Basc i d'altres zones de Catalunya, que tenen per elements comuns, que són processos d'autoorganització econòmica en clau local i comunitària, que caminen cap a una democràcia econòmica en clau local. Somos un grupo de personas que nos une los mismos valores, la pasión de hacer las cosas de otra manera. Tenemos un elemento que sería enredarnos, ¿no? Que las cooperativas o los proyectos que vayan surgiendo no queden solas, que se vayan trabajando en la intercooperación. Traspassar aquests espais de coordinació comunitària i començar a crear projectes de forma transversal entre totes. Deixar de treballar en xarxa per començar a treballar en equip tot el territori. Llavors, és impepinable que la cultura té un paper clau aquí quan anem a difondre el que fem, per què ho fem, de quina manera ho fem. Són buscar nous llenguatges, no? Si volem trencar aquesta bombolla i anar més enllà, arribar a nous públics i a nova gent, crec que l'estratègia cultural és clau per poder-ho aconseguir. Però no només això, també s'està formant a partir d'inserir més necessitats, més entitats, més persones que necessiten això, o un espai per viure o un espai per treballar.